Ràdio Castellà, la ràdio que escolta. Més qüestions a l'informatiu. Tant la Gemma Capel com la Maribel González van haver de deixar les seves respectives feines. Totes dues, però, ja s'estaven formant. Durant el confinament, el laboratori on treballava la Maribel va tancar i l'empresa on la Gemma treballava dins del Departament de Recursos Humans va decidir traslladar-se a Alemanya. Al juny, totes dues van decidir crear Olenos Castellà, un projecte que busca donar informació sobre els diferents tipus de teràpies alternatives i complementàries. Maribel González. Sí, va ser per allà que era, al juny, sí, que van dir... Bueno, hi ha molta desconeixença de lo que són les teràpies alternatives i complementàries. Això no vol dir que siguin substitutives, que és molt important, de la medicina tradicional, complementària. Que la gent, nosaltres, per exemple, jo hi ha teràpies que no conec, la gent me coneix més perquè està més en aquest món, però jo, per exemple, doncs ja les desconec. Llavors em dic, podríem fer així, unint-se, perquè ella per un costat les seves teràpies xines, tot el que la seva formació, jo pel meu costat el que és grafoteràpia i arteteràpia, unint-se. I es van posar a dissenyar i a programar un seguit de presentacions a través de la plataforma Zoom amb tot un seguit d'experts. Les xerrades són totalment gratuïtes i són de periodicitat quinzenal. Més tard volen organitzar tallers i un club de lectura terapèutica a un preu mòdic. Nosaltres busquem i llavors busquem els temes que volem tractar. Bueno, ja tenim agendat bastants temes i llavors busquem, evidentment, a l'expert en cada matèria, perquè la gent, que sàpiga la gent de què és, com va, a què els pot ajudar. Llavors, si algú es vol posar en contacte amb aquell professional, nosaltres facilitem les dades del professional. I, bueno, aquestes presentacions són sempre gratuïtes. Llavors, el que sí també engegarem són tallers d'arteteràpia i grafoteràpia i un club de lectura. Evidentment aquests tallers sí que seran, intentarem que siguin molt econòmics, sí. Perquè la situació que estem visquent, pues... Les dues sòcies constaten que el seu projecte pot donar pautes i material d'ajuda a les persones en un moment que hi ha molta incertesa del que passarà. De moment han fet 5 xerrades que han tingut un bon seguiment. Gemma Capel. Estem molt contentes, perquè quantes hem fet ja de presentacions? La meva de medicina xinesa i mindfulness, la teva de grafoteràpia, hem fet biodescodificació, hem fet les flors de Bach i l'escriptura, hem fet 5, crec, ja, i molt bé, estem molt contentes perquè, com diu la Maribel, tenim parròquia, que va repetint que cada vegada que hi ha una presentació vam veient les cares que hem vist altres vegades, més de noves, que això ens agrada molt i estem molt contentes. Per poder participar a les xerrades, les persones interessades es poden adreçar al correu electrònic olenoscastellà@gmail.com. Les xerrades també s'aniran penjant al canal de YouTube d'Olenos Castellà. L'informatiu del migdia.